Torrons, polvorons i peladilles. Tres productes nadalencs i tres productes 100% valencians. I és que, com diu la campanya de la Generalitat, el Nadal és valencià. Esta iniciativa torna per segon any consecutiu per a promocionar lo local. A més, pretén mostrar l'important paper que juga la comunitat en la celebració de les festes nadalenques de tota Espanya. La veritat és que moltes vegades no ho hem pensat, però si ho penseu, és evident que el Nadal és valencià. Perquè no hi ha producte d'aquells que penses en el Nadal que no siga valencià. Hi haurà un altre, segur. No volem capitalitzar, patrimonialitzar el Nadal. Però és impossible trobar un territori que tingui tots aquells productes que finalment són productes de Nadal. El Nadal és valencià cerca fer un pas més. Per això, enguany la campanya també parla de les sensacions que genera cadascun dels nostres productes per a no oblidar el costat humà del Nadal. És evident que nosaltres volem traure el Nadal, més a més de tots els productes, també un sentiment i també una manera d'entendre la vida i d'entendre la nova societat, que té que ser a través de l'hospitalitat, a través de l'estima, de la solidaritat. Una altra de les novetats és la implicació del sector turístic. En aquesta ocasió, i per primera vegada, l'Agència Valenciana de Turisme té el seu protagonisme en l'elaboració d'un mapa en el que es destaquen els municipis d'interès nadalenc. Que el Nadal, efectivament, és un recurs turístic, és un gran producte turístic, té molt a veure amb la singularitat, té molt a veure amb la diferenciació del que som els valencians arreu del món. És molt important alçar moltes banderes en la vida. La campanya El Nadal és valencià també comporta la celebració. Per això, des de la Generalitat s'ha apostat per un ampli programa d'activitats destinades a tots els públics, en el que no falta la gastronomia i la música.